Bon dia, Maite. Hola, molt bon dia a tots. Bon dia, Maite Gausachs, terapeuta, coach i professora de meditació. Gràcies per tornar a ser aquí a la nostra gent. I avui es parlaràs de les ferides d'infància. Què són exactament les ferides d'infància? Quan me vas dir que podíem parlar de les ferides d'infància, me vas descol·locar. Dic, ara no sé, Maite, per aquí. Què són, Maite, exactament? Primerament, moltes gràcies una vegada més per invitar-me a donar aquest espai i aquesta col·laboració. Bueno, comentar-vos que el que són les ferides d'infància és algo que totes les persones portem, bé sigui des del moment del nostre naixement i s'inculquen els 7 primers anys de la nostra vida, però també són ferides que poden néixer en nosaltres, en la nostra vida uterina o inclús en vides anteriors. Llavors, és important que aquestes ferides les puguem reconèixer. Quines són aquestes ferides? Són 5, exactament. Les ferides és el fuig, és l'abandono, és la traïció, és la humiliació i la injustícia. I això ens afecta plenament tant al nostre cos físic com al nostre cos emocional i la nostra conducta i el caràcter adult. Com afecten, Carme, aquestes ferides a la nostra vida? M'has descol·locat una mica, però sí, no, és que, He de veritat, descarregat. és que mai n'havia sentit parlar de les ferides d'infància. Mira que ne sentim de coses, no? Els que estem als mitjans de comunicació ne sentim per tot arreu, però la veritat, com ens afecten a la nostra vida? Mira, jo et comento, les ferides d'infància és algo super tant, a més en nosaltres. I sí, te dono la raó, se coneix poc i crec que per la importància que té s'hauria de conèixer més, perquè al final tots els nostres bloquejos i tota la nostra tendència emocional i de caràcter estan influenciats per aquestes 5 ferides, que de fet he de mencionar que tots podem portar una miqueta de cada ferida. No tots tenim aquest sentiment d'abandono, aquest sentiment de rebuig, de que la vida algo hi ha injust, de que ens traicionen o de que ens humillen. Llavors, és important saber com afecta. Com afecta? El sentir-nos així afecta al nostre comportament. O sigui, si jo he sentit la ferida de l'abandono, automàticament intentaré mai estar sol, intentaré sempre buscar la companyia, intentaré buscar mitjançant la meva màscara de protecció per no tornar a sentir aquesta ferida, canviar el meu caràcter i canviar les meves emocions perquè això no em torni a passar, aquest sofriment, aquest patiment. Clar, això és important perquè, a més aquí s'agoseren llavors certes emocions, com per exemple la culpa o com per exemple les temors, no? Vull dir, hi ha emocions molt lligades aquí que afloren en nosaltres, no sabem per què, i automàticament limita el nostre comportament i limita el nostre estat, allunyant-nos realment de qui som realment. Molt bon dia, Maite. I d'altra banda, aquestes ferides, quines repercussions poden tenir en les nostres emocions? Sí, una miqueta és el que comentava. Si jo, per exemple, tinc certes ferides, automàticament neixen en mi certes emocions que, si jo no tinc les ferides, neixen les emocions i les visc d'una manera bé, les gestiono bé, però al tindre jo aquesta base ferida, automàticament la meva reacció en aquestes emocions és negativa. No és el mateix poder-me sentir una bona culpabilitat a sentir-me tremendament culpable d'algo, perquè llavors jo no ho gestiono bé, jo no ho porto bé a la meva vida i automàticament afecta tot el que és el meu estat anímic, tot el que és el meu comportament, la manera de relacionar-nos amb els altres, la manera de ser i és el que deia, no? Això ens allunya a qui som. Llavors, aquí la pregunta important és no saber el qui som, sinó el que no som. Perquè hi ha un personatge superimportant en tot això, que és l'ego. I l'ego fa transformar realment el nostre ser per no ser realment qui som. I d'altra banda, Maite, doncs, com podríem curar aquestes ferides? La primera cosa que necessitem per a curar les ferides és fer un reconeixement d'elles, és saber de què se tracten i una observació en nosaltres mateixos per saber quines
ferides tenen altres, i com ens afecten i com ha transformat la nostra vida. Una vegada jo això ho tinc reconegut, hi ha una part importantíssima, que és la part de l'acceptació, el reconèixer que forma part de nosaltres, no com a lluita i no com a rebuig. Jo, si em sento rebutjada, no pensaré, ostres, quina mala sort, m'he sentit rebutjada. Tot el contrari, és, hi ha un rebuig en mi perquè hi ha un aprenentatge a fer i m'he de fer amiga, no?, d'aquesta ferida per a comprendre-la i a partir d'aquí el poder fer una bona transformació en mi. Llavors, no es pot lluitar. He de reconèixer, he d'acceptar i a partir d'aquí ja poder ficar el que és el meu amor incondicional perquè forma part de mi, és una part de nosaltres. Coneixes casos concrets d'aquestes transformacions o d'aquesta curació de les ferides? Sí, bueno, en realitat jo he començat a treballar el que són les ferides en mi mateixa, però en totes les persones que d'alguna manera volen que els faci una pràctica terapèutica, m'he donat compte que totes tenen un fons de ferida. Llavors, és com que seria el nucli més intern. Casos inclús que quan han sabut la ferida els ha canviat el físic o s'han obert lliurement, han les temors, han perdut tota aquesta càrrega emocional que tenien en elles i la veritat és que veure aquesta transformació en tractar les ferides és super gratificant i és molt revelador per a qui ho està rebent. Maite, ja per acabar, t'he de dir que des que t'has començat ara, almenys ara ja sé de què anaven les ferides d'infància. O sigui, ja m'has aclarit el tema que a mi em tenia descol·locat. Alegro. Dit això, hi ha alguna coseta més que voldries afegir, Maite? Bueno, jo el que sí que animaria a tothom el perdre aquesta temor de saber qui és un realment, perquè aquí arriba un moment en la nostra vida que la pregunta és qui domina la nostra vida? L'ego, les ferides o nosaltres mateixos? Llavors, jo ho tinc claríssim. Jo vull dominar jo la meva vida i saber quan utilitzar la ferida i quan utilitzar l'ego per a la meva aportació i per al meu creixement. Llavors, animo a tothom a que es traguin aquests temors, a que puguin buscar dins seu aquestes ferides, bé en els seus acompanyants, en els seus terapeutes, investigant, llegint, qualsevol cosa. Jo, de fet, estic fent ara un curs que es diu Siente, que és per a treballar aquestes ferides, aquestes emocions que ens afecten plenament. La segona tongada del curs serà segurament al setembre o octubre, perquè són 10 setmanes de curs, i és com a que se perguen tota temor a saber qui són realment. Pues molt bé, Maite Gausachs, terapeuta, coach, professora de meditació, moltíssimes gràcies una vegada més per estar aquí amb nosaltres al Canal 56 i per donar-nos informació i per explicar-nos totes aquestes coses tan desconegudes per a la gran majoria de gent. Gràcies, Maite, i fins la propera. Moltíssimes gràcies a vosaltres i quan vulgueu a la disposició. Gràcies.